sóc l'Anna. Fa un parell de mesos vaig deixar la meva feina dels somnis per començar de zero a Roma i estudiar il·lustració en una acadèmia. Va ser la decisió correcta? Potser sí, però també no. Deixa'm explicar-te. Al principi et sents la protagonista d'una sèrie de Netflix. Tens el teu lloguer especulatiu, romantitzes en el supermercat, però aviat canvia el guió. Al final ets una persona cansada de la seva pròpia supervivència, recordant-te que no s'acabi el paper de vàter i pagant 5 euros per un caputxino al centre. I després creixes i descobreixes que la vida no va de fer el que t'omple, sinó el que et dona diners, i que els somnis, com viure de l'art, sonen massa bonics per a aquest món tan cansat. I llavors treballes fins que t'oblides de per què havies començat. I aquí ve el gir. El dolor, el de veritat, és informació i et diu fins on pots arribar abans de trencar-te una mica. Perquè quan estàs massa còmode, el temps es fon. Potser per això la meva infància semblava infinita. I ara els mesos passen com un capítol que ja he vist. Així que sí, despertar-te aquí sense la teva família, lluny de tot, i ser la teva pròpia persona d'emergència fa mal. Però he viscut més en aquests mesos que en els últims anys. Va ser la decisió correcta? Econòmicament, ja et dic jo que no. Però per viure de debò, sí.